A la curva aquesta. Molt bé. Nosaltres hem vist aquí com a greu, que considerem greu, és la manca de senyal. Perquè aquí sí que van anar al llarg de l'estiu quatre fulles o hi ha una pluja forta, es tapa el que és l'escomesa, la tapa. Aleshores no sabríem trobar-la. Examinem tota la xarxa d'hidrants, això vol dir hidrant per hidrant, arribem, l'obrim, comprovem que estigui net, que surti aigua, que sigui correcte, i si és així, l'identifiquem. El agua no puede... Si entra por la part axial, por el centro de la goma... Amb aquests recorreguts també intentem preveure el que seria una actuació. O sigui, no només la part preventiva, sinó que nosaltres sabem que el recorregut X ens pot portar a un bon flanc de treball